Bye. Que jo recordi, mai no havia estat en un país en guerra. Perquè, diguem-ho d'entrada, l'Afganistan està en guerra. M'havien dit que Kabul era una ciutat relativament tranquil·la, però vagis on vagis, hi ha militars, armes, tensió. Fa més de 12 anys que aquest país està sota ocupació militar estrangera. La pregunta que em feia era, estan millor ara que abans? I sobretot, abans de quan? Perquè de guerres a l'Afganistan n'hi ha hagut moltes i s'han encadenat durant més de 30 anys. Per mirar d'esbrinar-ho, vaig anar al lloc on es prenen les decisions. I no, no és el Parlament. És una de les bases de l'OTAN en aquest territori. Entrar-hi no va ser fàcil. Per sort, a dins hi tenia un contacte. Es deia Amador Guallar i era fotògraf. Fotògraf de guerra. Quanta gent hi hauria aquí dins de la base? No sé exactament la... Més o menys. Més o menys... Vaja, si es pot dir o es pot saber. Diguem que... Algun miler de soldats? Més d'un miler de soldats. I si hi ha milers, això vol dir que això pràcticament és com una ciutat, no? Aquesta, això és una petita ciutat on es fa el que es pot per relacionar-se i passar-s'ho bé quan no estàs treballant, que és... Està bé. Que és bastant difícil aquí. Normal. I... Si et preguntessin quina és la feina que tu fas, perquè tu no ets militar, no? Vaja, no et veig... No, no soc militar. No tinc fusta per ser militar. Però la meva feina aquí, jo treballo com a periodista sí. I fotògraf, per l'OTAN. Per tant, tu ja vas venir aquí a Afganistan pel teu compte? Exacte. Perquè és una qüestió que t'agradava... Què és el que t'atreia d'Afganistan? El conflicte. El conflicte? Sí. Estic segur que la meva mare li encantaria que pogués respondre aquesta pregunta, però... Perquè ella tampoc ho sap. Ella tampoc ho sap. Jo diria... El fet d'estar en un lloc on estàs fent fotografies i en qualsevol moment pots... Pots tenir algun problema greu? Pots tenir algun problema greu. Quan ho proves una vegada... T'enganxa. T'enganxa, és com la tònica, això, eh? T'enganxa. Et sents atret per la guerra? Sí. Sona molt malament, ja ho sé, perquè la guerra és una cosa molt lletja i he viscut la guerra, he estat en combat, he viscut coses molt, molt lletges i et puc dir sense cap mena de dubte que no hi ha cosa més dolenta que la guerra. Però algú ha d'ensenyar aquestes coses dolentes i a mi m'agrada ser aquesta persona. Allà hi havia de tot, perruqueries, pizzeries, fins i tot una mena de Bershka per a militars. Una de les coses que es miraven era l'uniformitat. Aquí veig que pots comprar qualsevol cosa. Bé, molts dels exèrcits els hi donen uniformes, però altres, això és una armilla antibales, sí. altres exèrcits, a vegades els soldats tenen que comprar-se equip que és una mica més bo del que reben en els seus països. Especialment, per exemple, aquestes armilles antibales són molt, molt més bones que les que et dona... És a dir, jo sóc d'un exèrcit el que sigui i potser la meva armilla no d'allò i vinc aquí i... Compres aquesta i si el teu exèrcit a vegades no et deixaran portar una armilla que no és... Que no és reglamentària de l'exèrcit. Però depèn de quin exèrcit, diguéssim, que diran molt bé. Depèn quina situació. Quan la cosa es posa lletja, no miren quin tipus d'armilla antibales estàs portant. Els nostres instints masculins van funcionar i no vam aguantar més de 3 minuts mirant roba. Què et deies que havia de tenir? Present. En el cas que hi hagin atacs... Quan dius atacs, són coets, són gent... Poden ser insurgents intentant passar les alambrades i intentar atacar dintre, cotxes bombes a la porta... Hi ha molts tipus d'atacs. En el cas que hi hagin un atac amb coets, per exemple, vindria normalment des d'aquella banda d'allà, des de les muntanyes. En el cas que això passi, una alarma molt, molt forta començarà a sonar, fent un iu, iu, cada vegada serà més ràpid. Això significa que contra més ràpid va, el coet s'està aproximant.
Has patit alguna situació d'aquest tipus? Atacs aquí, a la base, uns quants. Fora de la base, molts més. He estat empotrat... A la base, uns quants? A la base, dos o tres. Sí, amb coets i d'allò? Amb coets, diversos coets. Mm. He estat empotrat amb les tropes al sud del país, allà els atacs són molt més forts. He sofert diversos bombes de carretera, que es diuen. Sí. Tu vas amb un vehicle i normalment... fan explotar el de davant o el de darrere. Normalment el de davant, dic, ostres, així et pares i poden anar, llavors t'ataquen amb armes. I sí, he patit algunes incidències. En fi, jo vaig al teu costat. Tu em dius el que ets de fer. Cap problema. Afortunadament, ningú no ens va atacar mentre dinàvem. Per tant, va ser un dinar agradable. Sortint de la base, no em vaig treure el pin identificatiu que m'havien donat els de l'OTAN per seguretat. Havia quedat amb una noia per visitar un palau dels monarques afganesos als afores de Kabul. Ja no quedava ni rastre de la monarquia, però tampoc no en quedava gaire del palau. La història i l'arqueologia d'aquest país han desaparegut en 30 anys. Tu ja has vingut aquí alguna altra vegada? Sí, sí, vaig fer un vídeo sobre la destrucció de la guerra. I això és un antic... De quina guerra? Perquè ja m'he perdut. Aquí n'hi ha moltes de guerres, no? Quants anys? A veure, es podria parlar de 3 o 4 guerres. Des dels últims 30 anys cap aquí? És a dir, primer va haver-hi la guerra d'Afganistan contra la Unió Soviètica, sí, de l'any 79 al 89. Després va començar la guerra entre faccions mujahidins, que eren faccions fonamentalistes. Sí. I això... Entre diferents tribus, sí? Entre diferents faccions fonamentalistes, la majoria, sí, de diferents ètnies. Sí. I això va ser destruït durant aquella guerra. De fet, bona part de la capital, Kabul, va quedar arrasada com a, sí, conseqüència d'aquella guerra. No? I després va començar una altra guerra, que era la d'aquestes faccions que lluitaven entre elles, després es van unir i van lluitar contra els talibans, quan va aparèixer els talibans com un moviment que el que intentava era frenar el conflicte obert que existia a l'Afganistan. No? Però no van poder. No van poder fins que va intervenir la comunitat internacional, que es va posar del costat de les faccions mujahidins. No? O sigui, aquesta és la gran contradicció. No? És a dir, quan els talibans van arribar al poder, sí, la comunitat internacional no va fer res. Va considerar que era una solució pel gran caos que existia a l'Afganistan, sí, generat per la guerra entre faccions mujahidins, que era brutal. Va ser les majors atrocitats es van cometre en aquella guerra. Com a conseqüència ja del tema que venia de la Unió Soviètica i de... Bueno, aquelles faccions són les que van lluitar contra la Unió Soviètica i van rebre un munt d'armament d'Estats Units. Mm. Llavors, clar, estaven armades fins a les dents. No? Sí. El problema és que després allò es va descontrolar. Clar, tu crees tota sèrie de milícies, llavors les milícies comencen a lluitar entre elles pel poder. Crees el Frankenstein i després es descontrola. Exactament. No tenim un comandament. Això em fa pensar que si tu estàs enamorada de Kabul en aquests moments, imagina els anys 70... Jo no estic enamorada de Kabul. No estàs enamorada de Kabul? No estic enamorada de Kabul. I com pot ser una persona que no estigui enamorada? M'agrada la meva feina de periodista, sí? I crec que com a periodista estar a Afganistan és el millor lloc on pots estar-hi, com a periodista. Ara, a mi Kabul no m'agrada ni m'agrada Afganistan com a país. Tampoc t'agrada com a país? No. Però ara, És l'últim lloc que escolliria per viure. Malgrat tot, ara, quant temps hi portes, vivint? Doncs porto 6 anys, més o menys. La cosa es va espatllar a l'Afganistan en algun moment fa més de 30 anys. Fins aleshores havia estat un país de pastors i muntanyes, molt atractiu pel turisme, diguem-ne, de creixement personal. L'endemà vaig trobar-me amb el Jordi Benages perquè m'ho expliqués. Als anys 70 dius que era un destí turístic? Sí, als anys 70 això era, diguem-ne, el que començaven a dir-ne el hippie trail. Començava aquí a la vora Kandahar,
i la gent venia, els progres, diguem-ne, de, sí, del món occidental, a trobar-se ells mateixos, o a passar-s'ho bé, o el que fos. Potser a provar alguna substància psicotròpica? Potser a provar alguna substància local que és molt coneguda. Qualsevol anar, pot anar a Amsterdam i demanar afgà, sí, i tothom ens entenem, que és alta qualitat. Anàvem pel famós Hindu Kush, que això és una, diguem, una cadena muntanyosa legendària, és molt alta, molt maca. Aquí ja seria en Pakistan, eh? Passaven a Pakistan, sí, i diguem-ne que el hippie trail acabava a les platges de Goa. Eh? I d'alguna manera no era excessivament car, diguéssim. No, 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 no. No, no, no era car, no era car. De fet, li pots fer aquesta mena de preguntes a molta gent de la nostra Goix de Barcelona, sí, que més d'un haurà, tindrà bons records d'Afganistan. Haurà fet aquest trail. Estic segur. Mm. Creus que s'han anat enrere respecte a aquest temps? Una societat, la que sigui, que estan patint 30 anys de conflicte violent, sí, entre diferents fases. Primer invasió, després guerra civil entre ells i després una altra invasió per part de les forces internacionals. Tothom té morts a la família. Tothom té morts a la família, tothom té exiliats, tothom... La gent més interessant d'aquest país o ha marxat o està morta, essencialment. Però ara es porta uns quants anys intentant pacificar, sí, crear infraestructures, ajudant, com sí, esteu fent, sí, vosaltres, sí, mateixos, el govern afganès. Sí. Quan marxi els exèrcits, aquesta coalició que hi ha, això es tranquil·litza? A mi em dóna la sensació que hi haurà una certa alliberació, en el sentit de que no hi haurà la pressió de les forces internacionals, o sigui que ja no tindran l'excusa de que hi ha una pressió internacional, però entraríem... Bueno, pues el que li pot passar a qualsevol país no gaire desenvolupat i sense gaires controls, pot ser que, les formes de desviar els recursos comencin, no? De fet, el govern Karzai ha estat acusat moltes vegades de que tenen els seus cronis, no? La seva gent al voltant, que queda contractes, que se'n va a Dubai, que tenen comptes aquí... Que tenen... Vaja, que no, el 100% arriba allà on t'hauria d'arribar. Aquest... Bueno, 100%. Ni a les nostres... No arriba al 100%. Ni a les nostres societats arriba, no? Malauradament. Imagina't una societat més subdesenvolupada. A l'Afganistan s'han invertit molts diners. Pel que sigui, continua sent un dels països més pobres del món. 8 de cada 10 persones malviuen als camps. 2 de cada 10 malviuen a les ciutats. Kabul no deixa de ser un oasi en un país desestructurat, sense carreteres, sense transports, sense indústria. Potser és una mostra de cinisme, però el més semblant a una ciutat estructurada era la base de l'OTAN. La Madon hi va dur a fer un vol per veure les botigues i els basars que hi havia allà dins. Aquesta gent que ven aquí, que són afganesos? Són tots afganesos, sí. I també passen control, bueno, suposo, no? Cada matí han de passar els controls de seguretat per entrar a la base. El personal afganès està molt controlat perquè actualment, molts dels atacs que passen, sí, són el que s'anomena atacs des de l'interior. Per això? Són afganesos que durant molts anys han estat treballant per l'OTAN. I que hi ha un dia, és una, un dia, això, com es diria això amb els acrònics que poseu? El terme militar és green on blue. Green on blue. És un aliat que et dispara i que, sí, et mata. I això es dona en molts casos, després de... Molts atacs. D'anys, diguéssim, de venir aquí i vendre... O... Per això no veuràs moltes tropes afganeses en aquesta base, sí, i quan veus tropes afganeses mai porten armament. No perquè... fos cas que algú es despertés de cop i veiés aquí, alguna cosa... Aquí, a la terminal de passatgers on, sí, on hem estat abans, fa un any i mig, sí, un soldat afganès, per un tema cultural, i va matar a 8 soldats. Però, aquestes coses passen constantment. I va haver-hi un malentès, diguéssim? Un malentès perquè... De quin tipus? Vols foc? No? Espera't, pam. Algú va fer servir la paraula foc? Sí? L'Eriscam. Sí, sí, sabem que és un macag, un... Macag un tot, sí? I ell es va ofendre molt. L'afganès. L'afganès, i va decidir matar tota la gent que estava amb ell. Em sentia una mica confús. Assassinar 8 persones per culpa d'una paraula potser és un malentès cultural. O potser és una cosa més greu. Alguna cosa molt més profunda i més alarmant. Un símptoma que alguna cosa no acaba de rutllar al món. No m'hi volia cap ficar, de manera que vaig decidir passar la tarda amb un xicot que volia conèixer feia temps. El wazir Akbar Khan, serà què pensar? Assalamu alaikum. Per
Però tu recomanaries agafar un taxi local? Sí, jo, a veure, jo crec que no hi hauria cap problema. És a dir, sí que ja es podria trobar el cas de que potser algú... Totes aquestes històries de si segresten els occidentals o coses d'aquestes? Vull dir, sí que és cert que potser algú podria aprofitar i si veu un estranger que just demana un taxi pel carrer, doncs agafar-lo i portar-lo a qualsevol altre lloc. El que passa és que els casos que hi ha hagut de segrestos... Que n'hi ha hagut, per tant. Hi ha hagut, no sé, vull dir, molts cops són, doncs, potser perquè estan al carrer o simplement anant amb el mateix cotxe de la companyia que treballen. Sí. Potser, vull dir, hi ha molta gent aquí que té el conductor per sí. seguretat, les normes de seguretat de la seva empresa. Doncs que paren el cotxe, van armats, paren el cotxe i ja fan baixar la persona. Per tant, al final, vull dir, és igual que vagis amb un que amb un altre, que si et volen segrestar, ho faran. El Sergi em va dur a un lloc que l'havia colpit especialment. Era un centre per persones amputades. A l'Afganistan, no tenir cames o braços et converteix en una mena de pària. Allà no només podien recuperar la dignitat, sinó que, a més, els oferien pròtesis per poder valer-se per ells mateixos. Salam aleikum. I en aquest país, això vol dir la diferència entre viure o morir. I la majoria de persones, això és qüestió de la guerra, de les mines, o bàsicament quin és el... Sí, al principi només agafaven a la gent que havia patit una amputació degut a la mina, o una mina, o una explosió. Normalment són mines, això, no? Exacte. Llavors, al principi sí que només agafaven aquesta gent, però després la Creu Roja es va adonar que hi havia moltíssima més gent que havia perdut la cama o havia tingut problemes ortopèdics per altres situacions, és a dir, potser per una enfermetat, perquè aquí hi ha, per exemple, la polio o altres coses, que quan neixen els nens, neixen amb deformacions. Per tant, van decidir obrir aquest centre també per tota aquesta gent. Avui en dia, sembla que una de cada cinc persones que ve aquí és degut a la guerra directament, i després la resta és de forma indirecta a la situació del país. Sergi, suposo que la petjada de la guerra es deu notar a cada acció que fas de la teva vida quotidiana. Sí, aquí, bueno, a més, al ser periodista, doncs, molts cops has de cobrir temes de la situació del país, del conflicte. La mort és una cosa que es viu pràcticament a diari. És a dir, no hi ha, jo crec, ningú aquí que no hagi perdut ni a un pare, ni a un tiet, o un germà, o un cosí. Vull dir, és normal aquí que potser et vingui un dia un company de feina i et digui ahir van matar el meu cosí que estava a una província de Logar o d'Herat o on sigui. Vull dir, és algo normal que ells ja assumeixen que, bueno, qualsevol dia que malauradament pot tard o d'hora els hi pot tocar amb ells. Exacte. No sé si és més angoixant viure amb por de morir o haver perdut la por a la mort perquè t'hi has avesat. Suposo que les persones ens adaptem a la vida com podem. La Mònica ho sabia molt bé. And they prefer to stay here, that at least the children they can continue their education. Mònica, qui són tota aquesta gent? Doncs aquesta gent són... I aquesta canalla? Són desplaçats interns. Sí? En la majoria de la província de Helmand i de Kandahar, al sud de l'Afganistan. Aquesta és de les més... Que són les més perilloses, sí. Les que hi ha el conflicte més important. Tota aquesta gent ha vingut des del sud i porta, doncs, ja has sentit, porten anys vivint aquí. Anys vivint aquí. Ell ha dit que porta 4 anys. Actualment a l'Afganistan hi ha més de 500.000 de desplaçats interns a causa de la guerra, no?
Passa que aquesta gent, per exemple, venen a Kabul... Això no són refugiats, són desplaçats interns, tècnicament. Sí, exactament, perquè no han sortit del país, no? Exactament. I aquesta gent ve a Kabul perquè, clar, a Kabul tenen més possibilitats de guanyar-se la vida doncs venent o buscant feinetes, jo què sé, temporals. Com a mínim tenen més seguretat. Sí, això també. Almenys no hi ha bombardejos com a Helmand o com a Kandahar, no? Et desplaces per tot Afganistan amb aquest petit equip i amb la, amb la càmera a fer fotos? Sí, a veure si aconsegueixo col·locar això ara. No diuen res quan veuen una noia tota sola? Crida molt l'atenció, no?, que una noia vagi en solitari. El pitjor són les aglomeracions de gent, d'una banda. No pots controlar. Aglomeracions d'homes, millor dit. Aglomeracions d'homes, sí. Sí, perquè dones normalment no hi ha al carrer. Sí. I després també el més fotut és quan viatjo sola pel país. Els llocs on m'allotjo, no? Els hostals, si m'he de llotjar en un hostal afganès, que és l'única dona en un hostal on només hi ha afganesos i homes, sí. I llavors ells no entenen que una dona viatgi sola, no? Llavors, si viatja una dona sola, elles consideren que és una prostituta, no? I llavors, doncs, he tingut algun ensurt, no?, d'aquest tipus. Amb la feina que estàs fent, pots millorar alguna cosa de l'entorn on vius? Jo soc bastant escèptica que es pugui millorar la situació. Jo soc bastant pessimista, la veritat, després de tants anys aquí. I veure... específicament o amb el periodisme en general? Amb el que tu estàs fent? Home, en certa manera, tu vols creure que el periodisme explicant el que passa serveix per alguna cosa, no? Que després això impulsi un canvi, tant de bo. A mi m'agradaria, no? Però tampoc no sóc una ingenua que considero que si jo faig ara un reportatge sobre aquest camp de refugiats, aquesta gent li arribarà ajuda, no? Ni que la situació de l'Afganistan canviarà, no? Jo ho explico i que després cadascú tregui les seves pròpies conclusions, no? Tu suposo que has vist moltes coses en aquest temps que portes aquí. Prens una certa distància, t'impliques emocionalment, intentes no implicar-te però no ho pots evitar. A mi fins i tot m'impressiona més un cop que jo veig les imatges que jo he filmat que quan estàs filmant, no? Perquè quan estàs filmant... Estàs concentrada en la feina. Estàs concentrada i tens la càmera pel davant, no? Que marca una distància, no? Però després, quan estàs a casa i veus aquelles imatges, a mi moltes vegades m'emociona més que... Home, lògicament la realitat també, però estàs sota l'estrès que has de treballar i que has de gravar. I has de fer la feina. Resultava dolorós veure tot allò, però també em provocava un sentiment de culpa girar cua i deixar enrere aquells infants que no esperaven res i que no coneixien res més que la misèria. Sobreviure i jugar una estona. Això era tot. Alguns nens són més afortunats i visiten una mena de fira, però no és un parc d'atraccions. És una fira macabra on s'amunteguen anys de guerra. Sí, aquest és el lloc que em volies portar, una mena de desguàs de ferralla antiga. Exactament. Bé, ferralla especial, no? Exactament, és com un museu. És com un museu dels horrors, on tot el material de guerra, de totes les guerres que han tingut aquí. I és també un centre de desactivació de mines. Aquí s'entrenen desactivadors de mines. Sí. Venen escoles a aprendre sobre les mines, sobre identificar-les. Segurament deu ser el més important, no? Perquè allà encara important. Queden moltíssimes, moltes mines. Moltíssimes. A les províncies encara queden moltes mines. A les afores de Kabul, hi ha una part que està darrere d'aquesta muntanya que es diu Charikar. Hi ha llocs com la carretera que va des de Kabul fins a la base de Bagram, on tens tot les muntanyes que són precioses i que estarien perfectes per fer escalada i aquestes coses, estan completament minades. Hi ha tres capes de mines i per això no es poden netejar, perquè quan treus una... En surt una altra. En surt una altra i explota. Aquestes mines que hi ha aquí, de què estem parlant? Aquestes són les pitjors de totes. Són les que es diuen Butterfly Mines. Butterfly Mines. Aquestes estan dissenyades per matar nens. Els russos, des d'helicòpters i avions, les tiraven totes a tota una planícia, i llavors els nens es pensen que és un joguet, l'agafen, i en el moment en què tu l'agafes, explota. I no et mata. Normalment, això és el que fa. Estan dissenyades per acabar amb els futurs soldats que lluitaran contra tu. És un sistema de terror
que els russos van fer servir aquí durant 10 anys. Per tant, les mines que hi han plantades aquí a Afganistan, la majoria, van ser plantades durant la guerra del 79 al 89 per la URSS? Totes les guerres. Els soviètics, en van plantar. En van plantar moltíssimes. Teòricament, avui en dia no es pot. Tant l'ISAF, hi ha una convenció, com el govern afganès, no poden posar mines, però... Què vols dir, que se n'escapa alguna de tant en tant? Sí, ja segueixen utilitzant. Tu, que has estudiat aquest tema des d'un vessant possiblement una mica més cultural, i que ets objecte de consciència, o va ser objecte de consciència, sí. De quina manera has observat que la guerra pugui marcar aquesta gent? Oh, bàsicament, la tolerància de la violència és molt gran. És a dir, arriba un moment que ens hi acostumem. S'han acostumat totalment. La guerra aquí a l'Afganistan no només ha marcat, sinó que ha destruït el futur de generacions senceres. Creus que sabran algun dia viure en pau? Jo espero que sí. Jo estic convençut que educació, les noves generacions vindran, si es aconsegueix un estat de relativament pacífic, les generacions joves estan pujant molt fortes, volen pau, volen desenvolupament, així que jo crec que un parell de generacions encara es trigarà, però jo vull ser positiu i espero que 20, 30 anys potser... 20, 30 anys, sent positiu, eh? Sent positiu. Començava a conèixer l'Amador i certament vaig veure que el seu pronòstic era optimista. Jo tenia dubtes. Aquell era un país ocupat per tropes estrangeres amb el vistiplau de l'ONU. En 13 anys havien fet fora el govern talibà, sí, però a quin preu? Els més descreguts haurien pensat que es va envair l'Afganistan per interessos econòmics. D'altres, potser més naïfs, per intentar fer-ne un país més just. Per derrocar una dictadura i fer-ne un país millor. Però, i els afganesos? Què en pensaven? Pel que vaig veure, la majoria es limitaven a fent. En 30 anys t'acostumes a obeir l'amo de torn i aprofitar-ne les coses útils, com aquesta fàbrica de pa de l'època dels soviètics. L'interessant d'aquesta fàbrica de pa és per una mica demostrar que els soviètics van posar molta energia en demostrar que ells podien proveir d'una forma material benestar, que és a dir, pa calent cada dia. Això és una cosa material, tangent, i que ells podien disfrutar. Per això va posar d'una forma tan icònica aquesta gran fàbrica de pa. Òbviament això és molt gran i, aviam, això és una mica com quan Franco feia els hospitals, no? Sí. Foren bons o no, la qüestió era que es veiessin ben gran. Una icona. Ah, exacte, es veiessin una icona. I a dia d'avui això encara s'està... Com podeu veure, encara és increïble, però això encara funciona, encara es fa pa. Quan van venir els soviètics, va ser una invasió, va ser un alliberament. Sempre trobes dues forces dins la societat afganesa. La gent més conservadora, més rural... Per ells, sens dubte, va ser una invasió, inacceptable. Per molta gent urbana, en canvi, va haver molts elements d'alliberament. Va haver educació, accés a la salut, certes idees de modernitat... O sigui que per molts afgans urbans, ja estaven mentalment amb el tema soviètic. Molts anaven a universitats soviètiques, anaven a les repúbliques d'aquí a la vora. O sigui que per ells era una sensació de modernitat. Podríem dir-ne que per una societat tan conservadora com l'afgana, els russos van aportar, òbviament, una ocupació militar, però van portar la seva forma i el seu estil de vida socialista. Possiblement per tu no gaire modern, no? Però per la societat afgana... No l'he viscuda. Per aquella societat, com era aquella societat? Bueno, hi ha encara molts aspectes avui en dia. És molt feudal, extremament conservadora. Si teniu oportunitat d'anar a la part rural, veureu que està gairebé al segle XII, no? Tens la sensació que estàs tirant 500 anys. Ho dius per la qüestió de gènere, per l'educació... Gènere, educació, coneixement, visió del món... Encara estan molt enrere. L'Afganistan és un país molt gran i, efectivament, a molts llocs les coses encara són com a l'edat mitjana. Per sort, en alguns llocs s'hi treballa per canviar-ho, com en aquesta associació per dones que havia muntat la Mònica. Moltes vegades donem a zifer matxis, a medicotxis, a estotxis, a zifer mò. Mò, per fer a mi, que a zifer qui, qui, a mò, a zifer mè. Ho ha sobre on d'harmoni, que qui a zifer a zuos. Això suposo que a l'època dels talibans hagués estat... Impossible. En l'època dels talibans estaven prohibides les reunions de dones o d'homes, el que fos, i a més les dones tenien prohibit l'educació, per exemple, i inclús les associacions estaven prohibides. Les associacions no existien en aquell moment. No?
Aquestes són algunes fotografies de familiars d'Afghani, que Afghani és la líder de del Comitè de Víctimes de Guerra. Aquest és el seu marit, el seu pare i un altre familiar que van desaparèixer durant la guerra. No? El seu marit sé que el van detenir i mai no va sortir de la presó, no? Se suposa que va morir. Era un tio bastant intel·lectual, que li agradava la fotografia, aquesta era la seva càmera de fotos, l'alcorà que ell utilitzava, la roba, són coses que la família ha guardat per recordar, no, de la seva memòria. Però després ella, un cop que es va quedar vídua, la van obligar a casar-se amb un commander mujahidin de la zona i fins que va escapar i se'n va anar a Pakistan, no? És a dir, que ella, diguem, ha patit les dues guerres, no? La guerra soviètica perquè va perdre el marit i després la guerra mujahidin perquè la van obligar a casar-se amb un altre home. No? Suposo que totes les famílies, que qualsevol família aquí a l'Afganistan deu tenir algun episodi relacionat amb la guerra, algun familiar mort, algun familiar desaparegut, combatent o no combatent dels uns o dels altres. I que a més la gent no s'atreveix a parlar-ne, no? Perquè a més, com va ser una guerra entre grups ètnics, llavors cadascú té el seu heroi, que l'heroi d'un és el criminal d'un altre, no? I llavors la gent doncs, no s'atreveix a parlar davant d'un altre perquè no sap de quin pal calça. No? I a més, saps, com la comunitat internacional també ha contribuït a amagar-ho, perquè no els ha interessat parlar dels criminals de guerra, perquè ens hem aliat en part d'aquests criminals de guerra, doncs és una cosa que queda totalment oblidada. No? Quan es va acabar la reunió, aquelles dones van tapar-se i van sortir al carrer, a barrejar-se en l'anonimat. Tornaven a una realitat que a mi se'm feia difícil de comprendre. No sabia com sentir-me. És a dir, em sentia perplex. En qualsevol cas, segur que portaven una mica més d'esperança sota tota aquella roba. Havia de fer l'esforç de recordar que en aquell país qualsevol petit pas és un gran pas. Qualsevol espurna de llum fa oblidar una mica la foscor de tants anys i el Sergi el Tadilla em va portar a un altre lloc on els nens podien encendre la seva espurna. Això què és, una espècie de castellers? No. Bueno, serien uns castellers afganesos. Uns castellers afganesos. Sí, això em recorda, tu ets molt jove, però la Guàrdia Urbana de Barcelona, dalt de la moto, feia coses d'aquestes, als anys 60. I no els muntaven? Com? No, ells feien exhibicions, els de la Guàrdia Urbana, no nosaltres. La Guàrdia Urbana feia exhibicions amb la moto, anaven així. Molt bé, noi. Suposo que aquí, la canalla, quan surt de l'escola, què fa? Juga al carrer a futbol? No poden jugar perquè està ple de 4x4s i d'exèrcit voltant per tot arreu? No, hi ha alguns que, per desgràcia, es posen a treballar perquè segurament potser ja només el pare treballa, sí, o només un membre de la família treballa, i molts es posen a rentar cotxes o a vendre mocadors, xiclets o el que sigui. Per tant, d'aquesta manera aconsegueixen que no estiguin al carrer treballant quan haurien d'estar doncs, fent altres activitats per formar-los. I tu vas venir aquí pel tema del circ, que això és el que et motiva de Kabul, diguéssim, o...? No. No? No, jo sóc periodista i vaig vindre al circ doncs, per fer un reportatge sobre aquesta ONG. Però tu tens... Quina edat tens? 22 anys. 22? T'han deixat sortir? Casa teva ja ho saben, que ets aquí? Sí, sí? Ho saben. Quina mena de topades culturals t'has trobat? Doncs, per exemple, a l'oficina, jo treballo amb tot de gent local, d'afganesos. Clar, és, per exemple, a mi em sorprèn que facin bromes sobre la religió, sobre els mulars, que és una figura molt important molt, per ells. Molt venerada. Jo crec que no la farien, a lo millor, fora, però es permeten fer-la dins, en privat, sense cap problema.
Però clar, després et trobes que potser si tu els hi preguntes pel nom de la seva dona, quan ells t'han parlat potser t'han dit doncs, que, són, que estan estudiant a la universitat dret o el que sigui, quan tu simplement els hi preguntes com es diuen, doncs això els hi ofèn moltíssim. Vull dir, tu no pots... Tu vas fer això i quina reacció van tenir? Doncs es va quedar com si l'hagués insultat o l'hagués fet... Dius? Com que tampoc no... I què et van explicar? Doncs que en aquest país tu no has de preguntar mai ni pel nom ni preguntar per la vida de la dona, la germana, la filla o la mare. Vaig prendre bona nota del que m'havia explicat el Sergi. Des de llavors no pregunto mai el nom de la mare, de la dona o de la filla. I si ho faig, l'oblido de seguida. L'endemà la Mònica em va acompanyar a allò que en diríem el centre financer de Kabul, el Wall Street afganès. Hi havia menys corbates i molts més turbants, però allà dins hi havia autèntics brokers, taurons de les finances. D'on sortien tots aquells diners? M'estimava més no preguntar-ho, però sospitava que no eren de les preferents. Algú m'havia dit que si agafessin tots els diners que s'han gastat aquí i els dividissin per la població, tindríem aquí un país força de milionaris, no? Home, jo crec que el país estaria molt millor. Això sense cap mena de dubte, no? Creus que s'ha malversat molta ajuda? Sí, bueno, la corrupció a Afganistan és un dels països més corruptes del món. Claríssimament, l'ajuda ha anat a parar a les mans que no havien d'anar a parar. Que no toca. Tota l'estona que portem aquí, sí. No he vist cap dona. No. Excepte tu. I això ja deu ser normal, no? Home, la majoria de llocs públics hi ha sobretot homes. Tu, quan surts al carrer cada dia, com ho portes, això? Home, lògicament, jo quan torno sí. A Barcelona, el que tinc ganes és d'ensenyar car, no? Perquè aquí vaig tapada completament. No? Sí. El fet d'anar així també és per seguretat, no? Una banda per passar desapercebuda, sí. D'una altra banda perquè si vas de forma islàmica et tenen més respecte, i d'altra banda per no marcar les formes, no? Perquè si marques les formes, també, doncs el tocar-te, tot això és molt, molt habitual. Tocar-te directament. I a Kandahar et poses una burca. A Kandahar em poso una burca perquè fins i tot els traductors, quan treballes amb un traductor, no vol treballar per estrangers perquè és perillós, llavors et demanen que et posis un burca perquè no sàpiguen que estan treballant per un estranger. I per tu això no és una mica humiliant? Jo estic fent la meva feina, o sigui... Independentment de que facis la teva feina, com a persona, haver-te de posar... No, de la mateixa manera que quan vaig amb les tropes internacionals m'he de posar una armilla i m'he de posar un casc, perquè estic acompanyant a militars, quan vaig a Kandahar i em vull moure pel carrer, o aquí, si em vull moure amb una certa tranquil·litat, sí. Doncs prefereixen així, no? De fet, a Kabul difícilment veuràs estrangers caminant pel carrer, no? No, pel risc de segrestos que hi ha. Jo camino pel carrer i aquesta és la millor arma és passar desapercebut. Sí. També crec que quan es parla de la dona d'Afganistan, tot es focalitza en el tema del burka o el tema del vel. La veritat, el burka i el que va implicat, és a dir, el no accés a la sanitat, no accés a l'ensenyament, no accés a totes aquestes coses. Bueno, jo no diria que no accés a la sanitat o no accés a l'ensenyament és el pitjor. Casar-se nenes en 10 anys que les casen amb un home de 50, això és molt habitual a les zones rurals, i per tant les nenes són violades quan les casen. Jo quan torno a Barcelona la típica pregunta que em fan és però les dones encara porten burka? O sigui, a mi no em pregunten, però les dones encara les casen quan tenen 10 anys? O sigui, tot es redueix amb el burka, que és una simple anècdota, no? Segurament la Mònica tenia raó. Les coses se simplifiquen des de casa. La realitat és tan complexa com nosaltres ignorants. Era l'última tarda a Kabul i l'Amador m'havia convidat a la base a fer un billar. Era ben bé com entrar en un altre planeta. Gràcies. Salut. Salut. Això és sense alcohol. No? Sense alcohol. L'alcohol a les bases està prohibit. És una bona mesura. Sí, i tant. Suposo. Alcohol i armes no casen bé. Diguéssim que la vida de civil no l'abraçaràs. Ara ja portes molt de temps, no? Porto gairebé 5 anys aquí i és molt difícil. De fet, a vegades tens experiències que són increïbles. Per exemple, un d'aquests helicòpters que estem sentint, els Black Hawk, sí. Famosos per moltes pel·lícules,
si montes en aquests helicòpters amb les portes obertes i estàs volant al costat de... arran de terra. Arran de terra, l'experiència d'això... no et pots sentar en una oficina després d'això. Ja. Sí, és com... Déu-n'hi-do, sembles un professional. Hi ha alguna experiència que et penedeixis d'haver viscut aquí, que diguis, veus, això sí que no... Tot i que aquí he perdut bastants amics, prefereixo quedar-me amb les coses bones. Té les seves conseqüències viure aquest tipus de vida. Jo visc aquest tipus de vida perquè vull, vaig escollir això, ningú m'ha fet venir aquí. Quan vens en aquests països has d'acceptar les conseqüències, i una de les conseqüències pot ser que moris. Una altra conseqüència, per mi molt pitjor que morir, és perdre les cames o perdre els braços. O veure morir els teus amics. O veure morir els meus amics, com m'ha passat algunes vegades. I quan un bon amic mor, bàsicament, i deixes de pensar. Així és com ho faig jo. No hi penso, i quan surto del país és quan aquestes coses tornen. A vegades tens problemes per dormir, a vegades tens PTSD, que es diu post-traumàtic, estrès... Estrès post-traumàtic. Els combats a la frontera amb el Pakistan són extremadament durs, i ho he fet un parell de vegades i no ho faré mai més, perquè és... m'estic fent gran i no... Ets com un soldat més, sí. Vius amb ells, dorms amb ells, lluites amb ells... Vas amb armilla, amb el casc, els veus viure, els veus morir, els veus plorar, els veus donar caramels als nens, i també els veus pagar als nens. També... La guerra porta el millor i el pitjor de cada persona. Hi ha soldats que són grans humanistes, i hi ha soldats que són... unes bèsties. Unes bèsties sense escrúpols. We expected something better than before. We expected something more. Safe behind a painting, lock it up and leave. Do you really think you can just put it in a safe behind a painting, lock it up and leave? Walk away now, and you're gonna start a war. Whatever went away, I'll get it over. I'll get funny again. Whatever went away, I'll get it over now. I'll get money, I'll get funny again. A tot arreu hi ha grans humanistes i autèntiques bèsties, però la majoria de les persones tenim en comú una cosa. Pensem en el futur, i pensem, sobretot, en el futur dels nostres fills. Tant de bo aquesta sigui l'última guerra en aquest país. Que els fills dels afganesos deixin de veure les armes, els jeeps o els helicòpters com una part del seu paisatge. I que els fills dels soldats puguin veure aviat els seus pares a casa.